Doncs, apa, sóc aquí un altre cop, ja sou, canal de la Grandur. Nous vídeos de jocs. Last for Darkness, aquest joc de terror que de moment espantar no espanta gaire. I la resta de coses tampoc, però almenys té cert interès en la història. Hi ha hagut un segrest, més o menys, un segrest que algú diria que no ho és. I va ser un pèl la qualitat gràfica, tot i que no es nota. Però vaja, tampoc és que sigui l'hòstia de qualitat gràfica que ofereix aquest joc. Però jo vull marxar. I don't need anything else from the car. Jo crec que sí, necessites marxar d'aquí i trucar a la poli. Mansion's probably off the main road. Ha de sortir de la... En centro de la mansión de los Yelverton. Jo crec que no és així correcte, però... He de sortir de la zona aquesta de... El foc deu ser per aquí. Oh, shit. Oh, mare de Déu, senyor. El joc té alguns problemes de... No de qualitat gràfica, o sigui, no és que sigui l'hòstia gràfica, com he dit abans, però tot i així hi ha baixades de frames. I puc jurar, al canal ho heu vist també, que hem jugat coses més gràfiques que això, amb més potència, més tal, però... Bueno, vaig per aquí, Reston Park. Damn. Oh, fuck. Ocells que deixen esteles. Deuen anar molt ràpid i molt lent alhora. Molt bé. De moment, por no ho fa. Interès. Atmosfera i tal. És com l'inici de l'amnèsia, però sense tanta pressió, tampoc. Sense tant... No ho sé, l'amnèsia del moment aquí em feia més por. D'aquí vaig xerrant, vaig avançant. Hola, aquí en principi no hauria de trobar res que faci tanta por. Però... Jo... Oh, fuck. Oh, shit. Hola? D'acord. Segur que és una trampa. És un parany. Seguríssim, vaja, però... Hòstia, aquí, perquè sóc un... Ah, mira, hi ha un forat. On hi quepo. Fantàstic. Tothom sap que la gent es guarda un forat a la mansió. All right. Hopefully I can avoid getting spotted. Hi ha un tio. Encontrar pistes dejades por Amanda. Molt bé, Amanda. Hòstia, hi ha un tio aquí. O sigui, el més normal és sortir que em vegin ja d'entrada, saps? Ja sabeu que hi ha els jocs de... d'amagar-se. Diguem que no és que se'm donin bé. Per tant, patirem una miqueta. Oh, fuck. Va molt lent. Va massa lent. Joder, col·lega. Sembla que t'estiguis arrossegant, tio. Seria bé sentir les passes per on va, però veig la llum. Crec que és llum de... de llanterna, això. Ah, no, és de la... Està aquí, vale. Som-hi. Hi ha un tio més. I no tinc mapa. Això serà interessant. Hi ha una tia allà. D'acord. Em veurà fijo, no? La tia allà. Perquè m'està veient ara, vull dir... És el que no m'acabo de creure dels jocs d'amagar-se i de... Prefereixo pegar trets així a sac. Perquè realment, si això fos real, vull dir, tothom m'hauríem vist ja, però de lluny. Vale, tu passa ja, acaba de passar, cabron. Em puc amagar aquí darrere d'aquest... Aquest arbust.
Ah, merda, perquè ara el tio aquest girarà i em pillarà. És que aquest també em pillarà, és que em pillaran tots. És que no hi ha forma d'amagar-se aquí. No veieu? És que m'hauria d'haver vist fa segles. I és que queda aquí. Ah, shit, merda, merda. És que m'he... És el que us dic, eh? Jo aquests jocs no els entenc. Jo crec que m'ha vist ja des de darrere, però diu... Deixa de passar, aquest tio no en té ni fava. Què està fent amb la seva vida aquí al mig? És que mira, és que mira, és que mira. Ha sigut com el Tiranosaure Rex, el típic clàssic. No et moguis que no t'obre. No ho he vist, fantàstic. Bé, però almenys vaig avançant. I aquí hi ha casetes que semblen posades per evitar que em vegin, i les penso aprofitar molt bé. Aquí a l'arbre, perfecte. Tenen màscara ja aquests? Oh, tu quina imatge. No, dic, vull una estàtua així al meu jardí, però és que vull, vull un jardí i les estàtues amb el Pikachu o coses així, m'agradaria no anar. Però sí, està ben fet. Just saying. D'acord, de moment... Aquí hi ha un tio que, ja sabeu, en condicions normals m'hagués vist, m'hagués pagat trets, m'hagués, no sé... M'hagués començat a cridar, etc, etc. Però sembla que no li importi massa que jo estigui aquí, almenys a la gent que em veu. La resta ja... Espera, s'apropa, veig llum... Sento passes... Hola, company... Intentaré passar de llarg, el més de llarg possible. La cara no és que estigui gaire ben feta, estava ben fet millor del perfil, però... Què és això d'aquí dalt? Ah, aquí sembla que hi hagi una pista, una pista. I hope that's what I'm looking for. Wandering around this damn garden is driving me insane. Ok. D'acord, he d'aconseguir una invitació. Hi haurà un traje blanco. Me la poso. D'acord, això ho obro. Patapum. No cau, és la maleta màgica. Espera, que estic fent el lerdo una mica. I don't feel like myself. This night just keeps getting weirder and weirder. Va, o sigui, en principi, ara que em vegin, encara que em vegin, no passarà res perquè vaig disfressat com un d'ells. No sé, veu, apareix algú amb màscara i una bata, que abans no hi era allà. Tota la forma d'entrar en la mansió, d'acord? Intentaré entrar a la mansió perquè a dins m'esperen coses xules i d'altres que no tant. I, però sobretot, recordeu que sempre ho faig per vosaltres. Més jocs de por abans no m'agradaven. Ara m'agraden, els trobo a faltar quan hi jugo, més que res perquè solen ser
Sí, em solen donar coses que la vida directament no em dona, que és el terror, aquesta tensió, el fet de viure aventures, també, que, ja sabeu, els pel·lis no m'agraden, això sí, perquè em sento més dins del... més dins de la història. Molt bé, quina imatge més bonica. Aviam. Té 10 minuts d'episodi. Estic ajupit? No era gens sospitós. Hola, company. Hola, tio. Tens una invitació per mi? No en tens, oi? Aquest segur que sí que en tenen. It amuses me immensely when initiates hearing the word Lustagar for the first time. Ask how it is possible that the name of a primeval land or another universe contains our young human word lust. Now I remember that this issue has been touched upon in the Nature of Universes by Doreen Osterlitz. Tenen converses sectàries que semblen... ocultes i tal, però que no ho fan. So you don't know the answer to that undeniably elementary question. Oh, my friend, this is not the time for contempt. The gates of Lustagar are now open to everyone. When it comes to our issue, well, as a man of uncanny knowledge in universology, I shall cast a light on the topic. A universe is constantly penetrated with streams of essence from the other worlds. As humans, we are the various extents sensitive to it. Just as hell has always been present in our understanding, visions of the land of ecstasy have always lingered on the brink of our consciousness. The name Lustagar did not come to be from the word lust. It was just the other way around. Our human word was inspired with the name of the land of eternal pleasure. This is amazing in all its substance. Thank you. And forgive my ignorance. We forgive you. But only because in the face of what's coming, our minds will be nothing but a whisper of the past. Aquests no són calbs, per tant no us han pogut refiar d'ells. Aquest no és calb, o sigui, aquest és calb. No s'ha escollit, veus? Per això és el gran problema. Recant el Mutagua, molt bé. Aquí és l'entrada, per tant no puc entrar per aquí, perquè és on controlen els passis. I per tant no tinc passi. Només sóc com ells. Hola, tu tens passis per mi? No tens passis, no fas res, eh? He apretat el botó de utilitzar, hablar, abrir i res. No funciona. Per tant... no sé com aconseguir una entrada o directament si puc passar per aquí la porta sense que em vegi. O per aquí sota? Tampoc, eh? D'acord, potser hi ha algun lloc que sí que té passi. Està bloquejat. Ah, aquí hi ha una cosa per llegir. Hòstia. Maybe now I can get inside. No crec que li importi massa, eh? Tu... tens una seva entrada, però ets calb, eh? T'ho mereixes. T'ho mereixes una mica. Doncs vinga, anem corrent, que això s'avança. Sabem on hem d'anar, no fa por. Our will is for you to present your invitation. Here you are. Welcome among us. The Elvertons mansion stands open before you. Ah, molt bé. Puc entrar? Molt bé. Està a punt d'acabar ja el tercer episodi d'aquest joc. Està interessant, justament ara és quan comença el joc de veritat, sembla. Continua. Ei, però deixem aquí l'episodi 15 minuts, ja sabeu, les normes de la casa. Cada episodi està durant 15 minuts, per tant, és bona cosa que el joc ja m'ho plantegi així.
Ja sabeu, si us està molant, compartiu el vídeo, fiqueu un m'agrada ben maco, deixeu comentaris, us podeu subscriure si encara no ho esteu, insensats, i fins una altra. Adeu.